La relació amb l'Ajuntament de Barcelona i el Fons Català de Cooperació és llarga en la història i són molts els àmbits territorials, els punts geogràfics del món amb els que treballem de forma conjunta. En definitiva, el que fem també és, mares amb la màxima eficàcia i eficiència de l'ajut, de la cooperació, és coordinar-nos. I això ho fa un ajuntament el més gran del nostre país, però també ho fan molts més ajuntaments, fins a un total de 300. El Fons Català de Cooperació és una xarxa d'ajuntaments solidaris de més de 300 ajuntaments del nostre país que representem junts més del 90% de la població de Catalunya. Realment és molt important la signatura d'aquest conveni entre el Fons Català de Cooperació i l'Ajuntament de Barcelona perquè fa que els lligams entre aquesta associació de municipis solidaris del país, de Catalunya, sigui més fort encara de la que ja és feta amb la capital de Catalunya. D'alguna manera continua abundant amb la solidaritat que la ciutat i el seu ajuntament està portant a terme amb les seves accions. Això ho fem d'una forma molt més coordinada amb la resta d'ajuntaments solidaris de Catalunya, que per altra banda són la gran majoria dels ajuntaments mitjans i petits del nostre país. És molt important que l'àmbit de l'administració més proper al ciutadà també faci solidaritat, faci cooperació, amb projectes al tercer món, però també amb una gran feina de sensibilització amb els nostres ciutadans. I això és el que establim amb aquest conveni i això és el treball diari d'una xarxa que gairebé té 25 anys d'història. El tercer món, el món més pobre, encara està en una situació de crisi més greu i per tant patirà encara més aquesta situació de crisi. Des de la xarxa d'ajuntaments solidaris que formem el Fons Català de Cooperació fem la recomanació a tots els nostres socis de que continuïn amb el seu esforç, amb el seu ajut. Segurament que en aquests moments haurem d'innovar també. La situació de crisi ens obliga d'alguna manera a aprofitar aquesta oportunitat i plantejar de forma diferent la cooperació al desenvolupament. Per tant, hi ha moltes altres dinàmiques en l'àmbit de la cooperació que no sempre són diners, però que també són molt apreciades, molt valorades i molt necessitades. Però sempre amb aquest feedback, amb aquesta idea de donar, però també de rebre, perquè nosaltres també hem d'aprendre molt de moltes de les accions que estan portant a terme els territoris i els ajuntaments del sud.